hi ha aquesta planta que és molt pròpia de les carreteres i de les urbanitzacions, que és el baladre, i de cop i volta em va cridar molt l'atenció. Amb baladre, en català, em semblava que hi havia alguna cosa musicalment que no m'acabava de funcionar, em semblava una mica baladrer, això del baladre, no? De cop m'agradava molt el nom en castellà, que és la Delfa, i de cop vaig buscar en llatí, que és Nerium Oleander, i em va semblar ideal que la urbanització es digués Nerium Park, és a dir, el parc dels baladres. I em semblava més interessant perquè és una flor que és ornamental, que és molt reconeixible a les zones residencials, i al mateix temps el que m'agradava és que és una flor que, a banda de ser ornamental, és tòxica, i penso també algunes qüestions de l'obra. I a banda aquest títol que porti la partícula anglesa del parc, em semblava també que defineix un estil de vida que ens hem acostumat molt en els últims anys a casa nostra, però que respon a un model arquitectònic, social, molt imposat del model nord-americà, del model capitalista. I llavors em va semblar que no podia tenir cap altre títol que aquest.